Jo sóc Paco Navarro, de Crevillent, i que vas estar en Aire Lliure, vaig estar en Aire Lliure, vaig entrar en l'any 87 o per ahí, i vaig estar allí 21 anys, i li contava aquí a l'entranyable amic Daniel, quan començava jo a ser mestre, que a més no tenia ni idea de moltes coses, com vaig aprofitar el seu llibre en les nostres plantes. I recorde una de les primeres excursions que vaig fer, d'eixides a la serra, amb els xiquets, al Maimó, i el llibre per a mi era, no te pots imaginar, era com la Bíblia. I allà anaven els xiquets en les carpetes, en les fitxes preparetes, i jo allí mirant en ells, i esta, mira, pues sí, té floretes grogues. No te pots ni imaginar. Va ser per a mi, però una iniciació total. Era el de les nostres plantes, no? Aquell xicotet, era aquell verdet. Aquell verdet xicotet, que era l'Institut Gil Albert, no? I va ser allò, ja te dic, la meva iniciació en el tema de treball de camps, els xiquets en la seva llibreta, fent dibuixets, i va ser un poc, ja te dic, no sols la part de botànica, en les fotos, sinó també la primera part en els diferents ambients, la màquia, i lo de la regeneració dels boscos i tot això, ja te dic, jo i ho tinc en un lloc preferent del meu estudi a casa que no te pots ni imaginar. En sèrio, Dios, vale. Moltíssimes gràcies, tu. M'alegre moltíssim. Però no te pots imaginar. Un llibre que t'anime a que facis una nova edició, revises, i ha sigut molt entranyable. Molt entranyable. El vaig fer en el primer fill, quan va néixer, el vaig acabar en el segon, i ara quan tinc el net, i ara en el net començaré a fer la revisió que estàs. Moltes gràcies.